Més de 600 alumnes lleidatans han participat en el Dia Escolar de la No Violència i la Pau, que s'ha fet a diferents places i escoles de la ciutat. Enguany s'ha treballat la comunicació no violenta per prevenir el bullying a través de la formació en els centres educatius. Un dels escenaris ha estat davant l'escola Parc de l'Aigua. El Picat, Agramunt, el Palau d'Anglesola o Tàrrega i Cervera són algunes altres de les ciutats i pobles que avui han fet o faran alguna activitat relacionada amb la jornada. El Parc de l'Aigua ha estat un dels escenaris on s'ha celebrat el Dia Escolar de la No Violència i la Pau. Diferents centres educatius s'hi han desplaçat en una trobada col·lectiva dedicada a la comunicació no violenta. Allí s'han pogut veure una sèrie de pancartes amb frases de violència que volen provocar la reflexió i ajudar a revertir aquests problemes. Durant un parell de mesos han estat treballant en diferents escoles i instituts de la ciutat aquesta comunicació no violenta com una manera de prevenir el bullying i el resultat una mica de la feina que han estat fent aquests mesos. Primer hi va haver una formació al professorat per part de la coordinadora d'ONGs amb qui organitzem aquest dia. Els alumnes han treballat durant aquests dies en la prevenció d'aquests problemes. Llegirem un poema amb molts col·les i molts instituts i desitgem molta pau. I després també pensarem uns cartells amb paraules boniques i amb paraules violentes que no ens agraden i posarem unes coses negres damunt de les que no ens agraden. Hem descobert que ens afecten més els missatges negatius i pues, hem estat escrivint els que més hem sentit, com per exemple, ojalá te mueras. I coses així. I els positius, pues, els que ens han agradat i això. Ben jugat i coses així. En total hi han participat més de 600 alumnes de diferents centres educatius.